Nosaltres creiem que la crisi econòmica té rostre de dona. Nosaltres creiem que la crisi econòmica està a més aguditzant la precarietat de la dona en el món del treball. Més del 80% de les dones tenen contractes a temps parcial. A més, aquesta temporalitat que fa que la dona sigui protagonista de la temporalitat i de la precarietat, nosaltres creiem que hi ha una gran dificultat per la promoció professional en els càrrecs directius de la dona en el món del treball. Dir-los que, com va anunciar el Partit Popular de Catalunya, ja vàrem demanar que aquesta reunió no fos un pacte trampa. I avui estem veient que el president Montilla està treballant en un preacord amb els interlocutors socials i que, per tant, està fent reunions prèvies a la reunió de l'acord estratègic del divendres. Nosaltres no donarem suport a un preacord que el que busqui és ratificar l'actual política del govern tripartit de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres anem amb la voluntat constructiva d'aportar les solucions econòmiques que els catalans necessiten per sortir de la crisi. Per tant, la nostra mà estesa està en l'actitud que tingui el president Montilla en ser capaç de rectificar les polítiques econòmiques que fins ara el que han aconseguit a Catalunya és més de 650.000 aturats, una greu crisi de serveis i una greu crisi industrial que està produint que Catalunya sigui una de les comunitats autònomes que està perdent pes econòmic i pes en l'aportació de creixement econòmic a la resta d'Espanya. El Partido Popular de Cataluña lo que va a solicitar en la reunión del acuerdo estratégico es que el presidente Montilla dé instrucciones a sus 25 diputados socialistas para evitar el incremento de la subida del IVA en Cataluña y en toda España. Si no lo hace, el presidente Montilla se convertirá y se visualizará como monaguillo del presidente Zapatero, como el corre ve y dile del presidente Zapatero, cumpliendo siempre las instrucciones del presidente Zapatero, que lo que quiere es subir impuestos y lo que quiere es que España y Cataluña se agudicen más en una grave crisis económica.